quart dia de vacances i avui vos duc una recepta que vos hi apareu els dits literalment. La típica de llom i formatge, llibres coneguts popularment, que és un plat que se pot consumir durant tot l'any, però sobretot, se consumeix més en èpoques d'estiu o a les vacances. Val? Primer pas, triar un llom que mos faci espès, que mos agradi i mos enamori a primera vista. Això és molt important, d'acord? Segon, el formatge. Molta gent no ho sap, però és l'ingredient més important d'aquesta recepta. Si no hi ha un bon formatge, el plat se'n va a la puta merda, literalment. Mm? Però el que farem nosaltres serà substituir aquests ingredients per uns de més sants. Com us de, primer triarem un llom que mos agradi, que mos enamori a primera vista, que digui aquest llom m'agrada, si no en cercau un altre. Cap problema, que n'hi ha molts en el mercat. En segon lloc, el formatge serà substituït per aquests fulls vegetals que són molt més sants i que són on hi ha la teca principal del plat. Si això no és bo, el plat se'n va a la merda. Mm? Per tant, si vos ha agradat la recepta, seguiu-me. Au!